Bona tarda, benvingut. Benvingudes i benvinguts tots els que ens acompanyeu esta tarda, que us heu connectat per a seguir l'activitat que hem organitzat. És una activitat la que ara anem a començar, que s'emmarca dins del projecte Converses per a un món millor, que vam iniciar ara fa 2 anys aproximadament entre el Centre d'Estudis Seniencs i el campus extens de la Universitat Rovira i Virgili, i que este 2020 hem organitzat conjuntament amb l'Espai de Reflexió de la Sénia. És un projecte que té el suport de la Diputació de Tarragona, de l'Institut Ramon Muntaner i de l'Ajuntament de la Sénia. L'objectiu del cicle en el qual s'emmarca la xerrada d'avui és reflexionar, debatre sobre aspectes d'actualitat que ens ajuden a totes i a tots a adquirir coneixements i criteri per afrontar un futur que es presenta prou incert i que cal preparar-nos, cal treballar per millorar situacions actuals que no ens agraden o que pensem que es poden replantejar o qüestionar per tal de millorar-les, i especialment ens interessa tot allò més bé centrat en el món rural i en els àmbits locals. Aleshores, vam pensar que una molt bona manera de treballar aquests temes era parlant sobre l'autosuficiència energètica a nivell local. I ja abans d'iniciar-se el confinament, vam contactar en Sergi Saladier, que va estar disposat i content de poder col·laborar amb nosaltres. Estem agraïts de que avui estigui aquí. No res, vos presento mínimament, que la majoria de gent ja el coneixeu. Sergi és geògraf, format a la Universitat Politècnica de Catalunya i a la Universitat Rovira i Virgili, i és professor associat a la mateixa universitat, a la Rovira i Virgili, que és allí també on se va doctorar. Ha continuat formació en estudis territorials i urbanístics i arquitectura del paisatge i imparteix classes de planejament territorial al grau de Geografia i Ordenació del Territori. També és professor del grau d'Arquitectura en temes relacionats amb paisatge. De les seues publicacions, és una persona que s'ha dedicat molt a la recerca. Jo només vos destaco el llibre Conflicte entre el paisatge i l'energia eòlica, el cas de les comarques meridionals de Catalunya. Després ell, si vol, ja afegirà alguna cosa més o si hi ha alguna rectificació, Sergi, tu mateix. I també comentar-vos que, a part de la vessant, diguéssim, com a professor universitari i com a persona integrant del món de la recerca aquí a Catalunya, el seu perfil està també molt marcat per l'activisme. Ell col·labora en diversos moviments socials, molt centrats en el Priorat i en les Terres de l'Ebre, i també per la dedicació política. Va ser diputat al Parlament de Catalunya a partir del 2015 per la candidatura d'Unitat Popular i Crida Constituent. Per tant, és una persona implicada en el que fa i implicada en el territori i implicada en uns mecanismes de desenvolupament que ens permetin anar més enllà, que no frenen la nostra pròpia evolució. Avui, repeteixo, la xerrada és sobre autosuficiència energètica a nivell local i res més per la meva part. Us deixo en Sergi, que és el que ens exposarà una mica els seus plantejaments, i espero que després puguem tindre un moment de debat en les preguntes que vosaltres mateixos escriureu al xat o observacions i que després ens permetran arredonir, millorar o adaptar als interessos de cadascú la xerrada. Gràcies, Sergi, benvingut, i quan vulguis comencem.
Perdona, Sergi, no se te sent. No et sentim ara mateix. Perfecte, vale. No tenia el micro activat. No, agrair a la Victòria la presentació i també doncs, el Lluís i el mateix Javi doncs, l'organització d'aquest acte o d'aquesta presentació a través del campus extens d'aquí de la Sénia i que, com bé ha dit la Victòria, doncs, una xerrada que ja teníem prevista fa temps i que doncs, tota la situació que estem visquent doncs, ens ha portat a haver-la de fer d'aquesta manera i doncs, també la meva predisposició, si es considera adient, doncs, de fer-la presencial més endavant si calgués i es pogués fer realment aquesta xerrada. Passo a compartir una presentació sobre aquesta qüestió de l'autosuficiència energètica a escala local. Jo penso que és una de les qüestions transcendentals que estem vivint i que segurament ens tocarà viure d'una forma més intensa els pròxims anys, bàsicament per una qüestió, que és que els recursos energètics clàssics que han permès tot aquest model de desenvolupament tal com l'estem visquent a dia d'avui, aquests últims 50-70 anys s'estan acabant. No és que s'estiguin acabant d'un dia per l'altre, és a dir, allò que fa moure el món, el petroli, bàsicament, però també el gas, també l'urani, com veurem, tenen una importància manifesta amb tot el que és la contribució al sistema energètic i diguéssim que tots aquests tres grans recursos, petroli, gas i urani, s'està arribant al límit d'extracció i això per una banda, i a més per altra banda tenim que cada vegada al món hi ha més gent, milers i milions de gent que accedeixen a nivells de consum com hem tingut els últims 50 anys el que coneixem com a Occident, Estats Units, Amèrica del Nord, per extensió, Europa i Japó, bàsicament, i des de fa 10 anys cap aquí han entrat en aquest mercat energètic més de 1.000 milions de xinesos, més de 1.000 milions d'indis i d'altres països del món que han començat a consumir tal com consumíem nosaltres, tal com consumim nosaltres tots aquests recursos. I, per una banda, si ja no podem extreure més d'aquests recursos que tenim de petroli, de gas i d'urani i, a més, s'estan esgotant aquestes reserves i, a més, tenim una demanda cada vegada creixent, això a la pràctica s'ha traduït en una disponibilitat creixent dels recursos energètics. De fet, a dia d'avui ja estem visquent amb una disponibilitat energètica diguéssim, anterior al punt màxim que vam gaudir, que va ser cap allà als anys 80 aproximadament. Ara estem, diguéssim, a uns nivells de consum dels anys 70, dels anys 60 per càpita, de disponibilitat de recursos energètics per càpita. I, de fet, hi ha una correlació bastant clara amb tota la crisi que estem visquent des de l'any 2008, que més enllà de ser una crisi financera, com se va posar en evidència, darrere de tota aquesta crisi financera hi subjau, diguéssim, una crisi energètica amb el sentit que a partir del 2008 una part important de tots aquests recursos energètics, especialment el petroli, van pujar de preu, diguéssim, d'una forma bastant considerable l'any mateix 2008, fet que va estressar les economies de tot el món i van provocar part d'aquesta crisi que ja podem dir que és una crisi estructural. Els primers anys potser encara algú parlava dels brotes verdes, que potser tot això encara ho remuntarem, però el que s'ha vist és que això no s'ha remuntat i ara, diguéssim, se veurà agreujat per una crisi sanitària, com la que estem visquent, que ja està tenint, però tindrà unes derivades socials i econòmiques molt més profundes, però és que, a més, estem, diguéssim, en aquest context de regressió, de disponibilitat decreixent dels recursos energètics. El 2008 el petroli passa de valdre uns 50-70 dòlars el barril, passa de cop i volta a valdre'n 100-150 dòlars el barril en uns pocs mesos, i això va estressar l'economia i un fet significatiu d'aquest estrès de l'economia
diguéssim, immediat va ser, doncs, en el cas de l'estat espanyol, una vaga de transportistes que va provocar un desabastiment d'una part important dels mercats, especialment alimentaris, a casa nostra. Es van desabastir tots els mercats, el Mercabarna, Mercavalència, Merca Saragossa, etc. I això, diguéssim, va provocar un desabastiment per extensió dels mercats, dels supermercats, de les botigues, i fins i tot TV3, jo recordo que va obrir un telenotícies, no recordo si era migdia o de la nit, amb estanteries buides de supermercat. És a dir, el fet que el petroli s'encarís, els transportistes no els hi sortien els números, no podien omplir els dipòsits dels seus camions, van anar a la vaga, el govern no els va voler ajudar transitòriament en aquella situació i aquesta vaga dels transportistes va provocar això, un desabastiment dels mercats. I com a curiositat, dir que l'únic producte fresc que podia arribar a Mercabarna, per posar un exemple, aquells dies era el producte de l'horta del Llobregat, del Delta del Llobregat, del Parc Agrari. I això, diguéssim, té una translació també a tota la qüestió energètica i a tota la qüestió alimentària i tot allò que necessitem, diguéssim, com a mínim, el nostre dia a dia per viure, sense entrar en coses complementàries o supèrflues. Allò que necessitem tots els humans dia a dia és menjar, beure aigua i tindre un mínim de confort, diguéssim, tèrmic, bàsicament, per no morir-nos de fred, sobretot a l'hivern. Els estius aquí els passem raonablement bé. Amb això cobert, a partir d'aquí es genera el resto de la vida. I, per tant, estem parlant que tota aquesta energia ha possibilitat cobrir una part important d'aquests recursos vitals mínims, però ho ha fet d'una manera que ens ha allunyat molt d'aquests recursos i del control d'aquests recursos. I, per tant, estem vivint en un sistema molt vulnerable en el qual una interrupció en qualsevol d'aquests fluxos energètics, en aquest cas va ser una pujada repentina del preu del petroli, que després ja no es va recuperar als nivells anteriors. No va baixar, als 70, als 80, es va mantenir uns anys bastant fort, ara torna a estar baix o està relativament baix perquè la demanda també és baixa, I això és un cicle. Ara mateix, si la demanda és baixa, el petroli baixarà de preu, i quan la demanda tornarà a ser alta, com que hi ha el petroli que hi ha, tornarà a pujar de preu. Per tant, estirem contínuament en un bucle amb diferents crisis cícliques dins d'una mateixa gran crisi, que és aquesta que estem visquent. Vinc a dir que amb tota aquesta externalització de l'alimentació, de l'energia cap a agents, a un mercat global, ens ha portat a ser molt vulnerables. I llavors és molt important recuperar en la mesura del possible i d'una forma relativament urgent tot el que és la sobirania d'aquelles qüestions bàsiques per a la vida. I una d'aquestes qüestions bàsiques, com hem dit, és l'energia. Per tant, diguéssim, jo emmarco aquesta xerrada amb aquesta qüestió global amb el sentit d'una certa urgència, que ja de fet anem bastant tard, però diguéssim que ens hem de començar a despertar per començar a implementar tot allò que sigui possible a partir d'aquells recursos que tinguem més al nostre abast i que ho puguem fer les mateixes persones dels territoris rurals, però també dels territoris urbans. Perquè si no recuperem aquests vincles amb allò bàsic de la vida, com hem dit, qualsevol interrupció ens fa ser molt vulnerables, ens podem quedar sense menjar d'un dia per l'altre, ens podem quedar sense calefacció, ens podem quedar sense llum. De fet, als mons rurals, als pobles, aquesta problemàtica la vivim una miqueta, diguéssim, relativament, aquesta problemàtica, bàsicament perquè als pobles, diguéssim, encara hi ha molta gent que fem anar la llenya per escalfar-nos. Jo estic aquí amb l'estufa de llenya al meu costat, és una llenya que me la vaig a fer jo, més o menys això ho tindríem cobert. Jo de fred no em moriré, per entendre-nos, i molta gent dels pobles segurament no. Però ara imaginem que hi ha un tall de gas a nivell general a Catalunya, doncs, a les ciutats amb llenya no hi va ningú, ni amb biomassa, tothom va amb gas natural, bàsicament per escalfar-se o amb electricitat. Si marxés la llum o aquesta llum comencés a pujar molt de preu, que és una cosa que ja ha passat aquests últims anys, per això ara comencem a parlar també de pobresa energètica, doncs és evident que és una energia que o bé no la tindrem perquè s'ha interromput el flux que ens porta aquest gas, per exemple, o si el preu de la llum continua pujant, doncs és una llum que no es podrà pagar, i per tant la gent ja ho està fent, o punxa la llum o
o no pot pagar els rebuts o gasta menys, no? Vull dir, s'està generant una problemàtica aquí molt important, no? Per tant, és molt important recuperar totes aquestes sobiranies, no? Llavors, jo a la meva xerrada intentaré posar un panorama de què és el que tenim a dia d'avui, com funciona el sistema energètic, sobretot l'elèctric, que és el que jo, diguéssim, controla una mica més. No parlaré tant dels sistemes, diguéssim, que consumeixen energia com ara el transport, que seria un altre debat, que també forma part d'aquesta sobirania energètica i d'aquesta transició energètica i d'aquesta autosuficiència, però que és gairebé donaria no per una xerrada, sinó per moltes més. I, diguéssim, col·lateralment sí que tractarem temes relacionats amb la calefacció. Esteu veient bé la pantalla? Sí. Se veu la pantalla? Sí, Sergi, sí. Sí. Perfecte. Bé, jo quan parlo d'energia sempre m'agrada començar molt amb aquest fragment de l'Artur Bladé i de Zumbila, diguéssim, aquest activista cultural, polític, social de Benissanet, exiliat a la postguerra, i que amb un article, una crònica del País Natal, com titulava ell, de l'any 58... Sergi, perdona. Sí. Mira, la presentació no està a pantalla completa i nosaltres estem veient, diguéssim, la primera diapositiva més gran, no la que tu mos estàs comentant. Ui, acaba de caure, el Sergi. Sí. Ha sortit i ha de tornar a entrar. Torna a entrar en seguida. Ja torno a estar aquí, m'havia saltat. Molt bé, t'esperàvem. Vale. Vaig a mirar de compartir-ho a través directament de la pantalla. Vale. I jo crec que ara sí que si poso pantalla... Ara sí que ho veieu bé? Sí, Sergi, ara sí. Ara sí. Ara sí, es veu la primera diapositiva. Sí. Vale, perfecte. Vale. Doncs com comentava, quan parlo d'energia m'agrada molt començar amb aquest fragment de l'Artur Bladé i de Zumbila, que l'any 58 escrivia això, i aquí hi ha dos fragments que m'agrada ressaltar. El primer és que diu la primera electrificació a Benissanet, diu venia d'una petita fàbrica, com ell anomenava, una fabriqueta rudimentària que funcionava a base de llenya que estava a Móra d'Ebre. D'això, d'una fabriqueta rudimentària a base de llenya, ho en diríem biomassa, però això ja està inventat de fa molts anys, i com veiem hi ha llocs de Catalunya que, de fet, la primera electrificació va provindre d'aquest recurs, i aquest recurs el tenien allà a la vora, vull dir, funcionaven bàsicament amb restos de poda dels diferents conreus, també de restos de poda de gestió forestal, tot el que tenien a la mà. A d'altres llocs de Catalunya no era la biomassa, sinó que eren petits sals d'aigua i no cal anar al Pirineu. Al meu poble mateix, jo que soc de Vandellós, que és un poble que ens coneixeu a tot arreu per les nostres famoses avellanes, i a banda per tindre també una nuclear actualment en funcionament, n'hi havia hagut una altra que va petar l'any 89, però abans de les nuclears aquí al poble hi havia hagut un senyor que es deia Paco Xavarria, que va fer un petit salt d'aigua i amb aquest petit salt d'aigua i una turbineta alimentava d'electricitat als 3 o 4 pobles de per aquí a la vora. I eren sistemes en els quals cada territori aprofitava allò que tenia a l'abast per començar a electrificar-se.
Però va ser el germen de l'electrificació a gairebé tot arreu, però a casa nostra això a més està molt ben documentat. Hi ha un llibre de Pagès Editors de més de 1.000 pàgines del Joan Carles Alayo que explica tots i cada un d'aquestes centrals que funcionaven d'electricitat a Catalunya en els primers estadis. Per tant, veníem ja d'un sistema molt descentralitzat, molt atomitzat, on cada territori es procurava la seva energia, en aquest cas elèctrica, a partir d'aquelles fonts, d'aquells recursos que tenia a l'abast. Però també en aquest mateix fragment de l'Artur Bladí de Zumbila comenta una altra cosa, que uns anys més tard d'ell fer aquesta mena de recerca, explica com la canadenca es va fer càrrec d'aquest servei, d'aquesta fàbrica. La canadenca és, diguéssim, una de les predecessores de les empreses elèctriques, de les primeres grans empreses elèctriques, que al final, diguéssim, tot això va acabar englobat dins de FECSA, i que, com sabeu, FECSA després va acabar engollida per Endesa i Endesa des de l'any 2006-2008 aproximadament forma part del conglomerat Enel, que és una empresa ja de matriu italiana. Doncs aquí ens explica molt bé l'Artur Bladí d'aquestes dues coses. El primer és que existien diferents centrals, ell explica el cas de Benissanet, però jo us explico també el de Vandellòs, el Joan Carles Alayo m'ho explica centenars de petites centrals distribuïdes pel país, almenys en aquesta part del país, que el que ens diu és això, un sistema completament distribuït, cada territori es procurava la seva electricitat i també és el moment, aquests anys 50, 60, 70, on hi comença a haver un procés de concentració empresarial. És a dir, hi ha una sèrie d'empreses, en aquest cas ell ens explica l'Artur Bladí com la canadenca, compren aquestes diferents centrals. En el cas que jo us comentava del Pango Xavarria, d'aquí del municipi, doncs li va comprar a FECSA. I llavors és l'inici de tot aquest procés pel qual van desapareixent diferents promotors, diferents iniciatives molt petites que estaven escampades pel territori i aquestes empreses cada vegada són menys empreses, són més grans i cada vegada fan menys centrals, però les fan molt més grans. Comencen a fer grans hidroelèctriques al Prepirineu i al Pirineu, també a l'Ebre, comencen a fer grans, o en aquell moment mitjanes, centrals tèrmiques, després van ser més grans, als anys 70 comencen a fer les centrals nuclears, i cada vegada hi ha menys unitats generadores d'electricitat en mans de menys empreses. I això és el que, diguéssim, tenim a dia d'avui. Per resumir-ho, aquest model energètic, però sobretot elèctric, que és el que jo parlo més, a dia d'avui direm que tenim a Catalunya un sistema basat en un sistema de generació elèctrica que utilitza fonts, diguéssim, contaminants o perilloses. El 81% de l'electricitat a Catalunya s'està produint aquest any 2019, les últimes dades que tenim del 19, amb centrals nuclears i centrals tèrmiques. De fet, un 50% és amb nuclears i un 31% amb tèrmiques en diferents formats, des de la crema de residus fins a les centrals tèrmiques de gas. Les de fuel ja no en tenim pràcticament i de carbó tampoc. Bàsicament són cicles combinats, són cremes de residus industrials, de residus domèstics, que generen aquest 31% de l'energia. O sigui, a Catalunya tenim un sistema molt basat en aquestes fonts contaminants i perilloses. Això ens porta primer de tot a una ineficiència del sistema. Les nuclears, com hem dit, aporten un 50% de l'electricitat de Catalunya. Hi ha anys que és un 55, hi ha anys que és un 45, però de promig és un 50. De fet, l'any passat va ser un 50 exacte. Són molt ineficients des del punt de vista energètic. Per cada 100 unitats d'energia que injectem en una central nuclear, és a dir, imaginem, de cada 100 barres d'urani que fiquem en una central nuclear, a l'endoll de les cases i de les indústries només n'arriben 30 unitats d'energia. Per què? Perquè en la mateixa central
per un 65% de tota aquesta energia. De fet, les centrals nuclears, més que fàbriques de llum, són fàbriques de calor, no? I si passem per la carretera anant cap a la part nord de la Ribera, veurem com la xemeneia d'Ascó, no? Molts dies treu fum, no? És vapor d'aigua, o veu tira, és aigua que va al riu, o en el cas de la Vandellòs 2, és aigua que va al mar, és aigua calenta, no? Al final, una nuclear genera un 65% de tota aquella energia que genera l'urani al fissionàs és calor que es dissipa al mateix entorn i no som capaços, la ciència no ha avançat prou, o almenys aquesta tecnologia no ho permet, de reaprofitar aquesta calentor per fer calefacció o per reaprofitar-la per inclús fent alguna més d'electricitat. Per tant, de cada 100 barres d'urani, de cada 100 unitats d'energia que fiquem en una nuclear, només ne surten, diguéssim, per la línia elèctrica un 35% d'aquesta energia. A més, pel transport, com veurem, són centrals que estan lluny dels grans centres consumidors, se pot arribar a perdre entre un 10, 12, 15% de l'energia, també, en funció de la distància, de l'estat de la xarxa, del número d'intercanvis de tensió, etc. Per tant, de cada 100 unitats d'energia que nosaltres haurem fet funcionar una nuclear, que, insistixo, aporta el 50% de tota l'energia elèctrica de Catalunya, a l'usuari final, per l'endoll de casa, només n'arriben 30 unitats d'aquestes. A més, tenim un problema molt gran amb els residus radioactius. De fet, al món ningú sap encara què fer. Hi ha països que els enterren, hi ha països que els llançaven al mar fa uns anys, hi ha països que els tenen temporalment en uns llocs més o menys tots junts, hi ha països que els tenen cada un les centrals, se guarda els seus, i per això és el que està fent l'estat espanyol, cada central nuclear té els seus propis residus, però no sabem encara com solucionar aquesta problemàtica. Tenim processos de contaminació, ja sigui ordinàriament amb les mateixes centrals, que llancen radioactivitat, diuen, sempre per davall d'uns rangs que diuen que no són d'afectació significativa a la salut, però són coses relativament poc estudiades, i si utilitzem tèrmiques el que fem és emetre gasos que contaminen localment, però també contaminen globalment, accelerant aquest canvi climàtic que ja fa uns anys que està trucant a la porta. De fet, jo crec que ja ha entrat a les cases. I, a més, tenim també un risc d'accident amb centrals que, sobretot les nuclears, que són molt velles ja, diguéssim, comencen a tindre bastants problemes de manteniment, que han estat mal gestionades, que no estan funcionant, diguéssim, tot el que requeriria unes instal·lacions d'aquest tipus. Per tant, cada any que passa, pensem que són centrals de més de 30 anys ja, cada any que passa el risc de tindre algun accident important és més alt. I no cal remuntar-nos a la Rússia o a la Ucrània, diguéssim, de la Unió Soviètica dels anys 80 amb Txernòbil, sinó que tenim uns accidents molt greus a Fukushima. La primera potència tecnològica mundial, com és el Japó, li van petar 3 reactors i mig en una situació, diguéssim, no provocada per les nuclears, va ser un tsunami, però que va demostrar la vulnerabilitat d'aquest tipus d'instal·lacions. Per tant, en resum, diguéssim que el model actual a Catalunya és molt basat en fonts contaminants, en fonts perilloses, i les renovables, de moment, només estan aportant un 15% de l'electricitat, sumant-hi l'eòlica i la hidràulica, que són les dues principals fonts, diguéssim, renovables que actualment s'estan utilitzant a Catalunya. Una altra qüestió, diguéssim, per explicar aquest model que tenim actualment elèctric a Catalunya és que tenim un desequilibri, com hem dit, entre producció i consum. A Catalunya, el 70%, 75% de l'energia elèctrica es produeix a les comarques meridionals, a les Terres de l'Ebre i al Camp de Tarragona, especialment al sud del camp, que és a Vandellòs mateix. També hi ha algunes tèrmiques a Tarragona, però bàsicament és provocat per l'existència d'aquestes 2 centrals nuclears o 3 centrals nuclears que tenim, les 2 d'Ascó i la de Vandellòs, també una gran presa hidroelèctrica a Riba-roja, que són les que actualment estan aportant aquest 75% de tota l'energia elèctrica de Catalunya. I per contra, tenim que el major consum a Catalunya es produeix a la regió metropolitana de Barcelona, concretament a l'àrea metropolitana, Barcelona i voltants, que consumeixen un 70% aproximadament de l'energia elèctrica de Catalunya. Per tant, tenim que aquesta energia que es genera en un lloc s'ha de transportar en un altre,
i tenim també aquestes pèrdues, com hem comentat, entre el 10-15% pel camí d'electricitat. A més, és un model elèctric que està molt concentrat empresarialment. De fet, fins ahir 5 empreses, a partir d'avui ja només són 4, perquè EDP, que és aquesta granata que tenim baix a l'esquerra, que és Energia de Portugal, que és una de les 4 grans elèctriques de l'Estat, que conjuntament tenen aquesta patronal, AELEC, Asociació d'Empreses Elèctriques de Producció d'Electricitat en Espanya, diguéssim, que són aquestes, fins ahir eren 5, però EDP ha comprat Viesgo i la va comprar ahir. Ahir es va fer efectiva, o van anunciar com a mínim la compra de Viesgo, que era la 5a gran elèctrica de l'Estat, que cada vegada ja no era tan gran, era més petita, perquè aquestes 4 s'han anat menjant el pastís. I, com hem dit, també Endesa ja no és ben bé Endesa. Endesa és un nom comercial ara mateix. Endesa forma part d'Enel, que és una empresa semipública italiana. Amb aquest procés que hem dit de concentració empresarial, doncs cada vegada també s'han allunyat més els centres de decisió, els centres de control, els centres de governança d'aquestes empreses. Actualment Endesa ja no es governa, podríem dir, des de Madrid, on tenia la seu, diguéssim, oficial Endesa, ara ja es governa des d'Itàlia. Però vull dir que entre aquestes 4 controlen més del 90% de tota la producció elèctrica. A poc estan penetrant algunes mitjanes empreses eòliques, algunes mitjanes empreses solars, però bàsicament són aquestes 4 empreses les que tenen totes les nuclears, les que tenen totes les tèrmiques, les que tenen totes les grans hidroelèctriques de l'Estat, les que tenien totes les grans centrals de carbó, que ara ja no funcionen. Per tant, són les que ho tenen tot, però és que, a més, aquestes empreses controlen també tot el transport d'electricitat. AELEC, a través d'aquesta patronal d'aquestes 4 grans empreses elèctriques, són les accionistes majoritàries de Red Elèctrica Espanyola, que era una empresa pública i amb els anys s'ha privatitzat. Ara l'Estat hi té un paper, diguéssim, marginal amb aquesta empresa de transport d'electricitat. Per tant, controlen també aquestes 4 empreses el transport. Controlen gairebé el 100%, no tot arreu, però gairebé el 100% de totes les xarxes de distribució. Aquí a l'Ebre fa poc, la que es va vendre, de les últimes xarxes de distribució que no eren d'Endesa i no recordo el nom exactament que tenia, però s'ho van vendre, diguéssim, a Endesa. I ara el que no controlen tant és la comercialització, perquè això està ja més atomitzat, està més distribuït. Ara podem anar a qualsevol empresa, ja sigui més de cooperativa i renovables, com seria Som Energia, però a d'altres, a Hola Luz, més de 400 empreses actualment comercialitzadores a l'estat espanyol d'electricitat. Però són empreses que majoritàriament acaben passant pel tubo, per dir-ho d'alguna manera, d'aquestes grans, perquè són les que generen, són les que transporten i són les que es distribueixen. I deixen un petit marge de maniobra a la comercialització, amb aquesta atomització, i sembla que ara el mercat estigui molt més liberalitzat, que estigui molt més obert, que tinguem moltes més opcions, però al final acabem passant tots pel tubo majoritàriament d'aquestes 4 grans empreses. Però això també està passant amb aquesta incipient transició energètica que hem començat a Catalunya. Hem vist que només estem generant un 15% de l'electricitat en renovables i bàsicament perquè tenim encara els salts d'aigua del Pirineu i de l'Ebre encara funcionant i la mica d'eòlica que s'hi ha anat aportant, però aquesta eòlica, també la hidràulica, peca del mateix que hem comentat, és a dir, són centrals que estan en mans de grans empreses. L'estat espanyol, el 65% de tota l'energia eòlica està en mans d'aquestes 4 empreses que hem vist abans, més Acciona, que Acciona no és de la patronal elèctrica, però és una empresa de l'IBEX 35, és a dir, entre 5 empreses controlen el 65% de tota l'eòlica del país. És evident que busquen també controlar amb projectes propis, però a vegades comprant projectes ja en funcionament o a vegades comprant sobre paper projectes que els tramita una altra empresa però els compra una d'aquestes grans.
ja estan ocupant aquest 65% de la quota, diguéssim, de producció eòlica entre aquestes 5 grans empreses. Les continuem situant lluny dels llocs de consum, és a dir, en el cas de Catalunya, el 60% de tota l'energia eòlica està al sud, de les comarques del sud, i quan parlo de sud també em refereixo al sud de la demarcació de Lleida, i incloc, evidentment, el Camp de Tarragona i especialment les Terres de l'Ebre, on hi ha la comarca, la Terra Alta, amb la concentració més alta d'energia eòlica. En una sola comarca com la Terra Alta hi ha el 25% de tota l'energia eòlica de Catalunya. S'ha fet amb uns processos que no han tingut gaire en compte el paisatge ni els problemes que això podria comportar. No s'ha generat cap tipus d'acord amb els agents territorials, i igual que les nuclears, podríem dir, van ser imposades als anys 70, ningú va poder decidir si les volia o no, o almenys no es van establir mecanismes perquè la gent pogués decidir. Amb aquest model eòlic tampoc s'ha permès, diguéssim, que els territoris puguin parlar i puguin decidir si en volen, si no en volen, si en volen més, si en volen menys, si la volen més en un lloc o en un altre de la comarca. No ha existit aquest procés de diàleg, de concertació territorial, i a més, diguéssim, és un model que està repercutint molt poc en aquests territoris. Ara mateix aquestes empreses estan pagant als municipis un 3,4% del que facturen només. I tenim d'altres legislacions, com comentarem més endavant, que diguéssim, permeten que els territoris puguin ingressar més, a banda que també se'ls deixa manar més, se'ls deixa decidir més sobre aquests models, diguéssim, industrials, promoguts per grans empreses que proposen projectes eòlics a la teua comarca. Els territoris amb d'altres models europeus poden decidir més i, a més, les legislacions afavoreixen que puguin rebre més ingressos. Però és que, a banda, també, com veurem, aquestes legislacions també el que afavoreixen és que siguin els propis agents del territori els que siguin els protagonistes d'aquesta transició energètica i sigui la mateixa gent del territori, amb les fórmules que sigui, les que impulsin aquests projectes d'energies renovables per treure'n, diguéssim, el màxim benefici energètic, per tindre aquesta sobirania, aquesta garantia de producció d'electricitat de quilòmetre zero, podríem dir, i, a més, en els casos que es fes un excedent, que és el que està passant amb aquest model, la Terra Alta, evidentment, no consumeix tota aquesta energia eòlica que genera, doncs amb aquest excedent, aquests territoris, aquests municipis, aquestes empreses territorials, aquestes iniciatives comunitàries, aquests ajuntaments que han generat aquests models de generació d'energia renovable propis, poden vendre aquests excedents a la xarxa i rebre uns ingressos que estan a anys llum, és a dir, són molt més que no pas aquest 3,4% que ara mateix estan donant aquestes empreses als municipis que tenen centrals eòliques. Llavors, la pregunta que ens hem de fer, i amb això entraríem a la segona part de la xerrada, és si això és l'únic model possible al qual com a societat podem aspirar. És a dir, si hem de continuar vivint amb un model contaminant, perillós, basat sobretot en nuclears i tèrmiques, o bé, diguéssim, quan l'alternativa ha de ser grans centrals eòliques, bàsicament, que és el que s'està promovent. Ara també estan sortint les grans centrals solars, també, que també són el mateix model eòlic que ja he explicat, grans empreses o mitjanes empreses que pagaran poc, ocuparan territori, que no hi haurà consideració o poca consideració pel paisatge, que no es podrà decidir massa res. Que això és veritablement el que podem aspirar com a societat? Jo crec que no, i com crec que no, doncs també m'he anat dedicant a fer recerca de casos, de situacions, de llocs, de models on ho han fet diferent per poder explicar que és possible fer les coses d'una altra manera, i no és que sigui possible, jo personalment crec que és necessari i crec que és urgent i crec que és prioritari. Tenim la transició energètica ja al damunt, com hem comentat, s'està, diguéssim, no acabant, però cada vegada tindrem menys accés a un petroli barat, a un gas natural barat i a un urani barat, i per tant vol dir que tot allò que coneixem energèticament, elèctricament, de combustibles, de transport i tot, s'anirà encarint, i mentre s'encareixi ho puguem pagar rai, el futur serà quan no ho puguem pagar, i està passant, amb un 15-20% dels casos se calcula de Catalunya de persones que viuen en situació de pobresa energètica, que no és res més que pobresa, però també pobresa energètica. Vol dir que és gent que o bé no es pot escalfar bé o que té dificultats per pagar aquests rebuts, per tant és una problemàtica social que cada vegada més important.
I això és el millor, o sigui, si ho podem anar pagant i això, doncs cap problema. El fotut serà el dia que hi pugui haver talls, no? O que hi hagi manca de subministre d'aquests recursos bàsics. Per tant, ara ja tothom està parlant de transició energètica, tots els parlaments d'Europa ja estan aprovant lleis de transició energètica, aquí a Catalunya encara no, a vegades anem ràpid, a vegades anem lents, en aquest cas anem lents, i bàsicament no tenim encara aquesta llei de transició energètica aprovada, però sí que Europa ja ha obert les línies per donar suport a les polítiques de transició energètica i, diguéssim, tal com està enfocada aquesta transició energètica, diríem que per una banda partix de la base de l'estalvi i l'eficiència. Bàsicament perquè encara que volguéssim aspirar a tindre tot el consum que ara mateix ens està subministrant els recursos fòssils o l'urani amb renovables, això és impossible, perquè no hi ha prou matèria a la Terra, ni hi ha prou materials, ni hi ha prou components per fer tots els artefactes que necessitaríem per mantindre els nivells de consum que tenim actualment. Per tant, hem de partir de la base que hem d'estudiar, hem de ser més eficients. Això porta d'altres paradoxes, la paradoxa de Jevons, que quan l'excedent del que jo estudio hi ha un altre que ho consumirà, però en tot cas, diguéssim, socialment penso que hem de ser responsables també perquè estem veient com aquests grans consums que estem generant amb fonts contaminants o perilloses estan tenint unes conseqüències sobre el medi ambient, sobre les generacions futures, sobre els riscos, etc., que d'entrada això ja ha de ser una premissa bàsica per evitar que puguem continuar generant tanta contaminació. En segon terme, la transició energètica sobretot passa pel desenvolupament integral de les renovables, no només per una o dos, com s'ha fet aquí els últims anys, que només des de l'any 2002 al 2013 només se van ficar eòlica, per exemple, a Catalunya, i la solar perquè no s'ha impulsat més, o la petita hidràulica, o la biomassa, diguéssim, per fer cogeneració, per fer una part d'electricitat, però sobretot, que és el que serveix la biomassa per fer aigua calenta. No hi ha unes polítiques ara mateix que desenvolupen integralment totes les energies renovables d'acord als potencials de cada territori. Tindríem més d'una, menys d'una altra, perquè hi haurà llocs amb millor vent, d'altres que tindran aigua, d'altres que tindran més biomassa. Al final el que s'ha de fer és un mix en tot allò que tinguem i, per tant, la dimensió de la transició és desenvolupar tot allò que tinguem a l'abast, no només una cosa o dos. Aquesta transició energètica, almenys, diguéssim, de les premisses tant científiques com de política, diguéssim, a nivell europeu, també passa per la descentralització, és a dir, cada territori ha de tendir a autogenerar la seva pròpia energia, bàsicament calefacció i electricitat, a partir dels recursos que tingui, i si ho fem així, això comportarà inevitablement un reequilibri, perquè llavors cada poble tornarà a fer com va fer el Paco Chavarria o feien a Mora amb la fàbrica de llenya. És a dir, cada territori tendirà a tindre els seus sistemes i estarà tot molt més repartit. No tindrem un 25% de l'eòlica només en una comarca o no tindrem només 3 nuclears com hem tingut amb aquest model històric, ja ho defineixo així, a les Terres de l'Ebre. No, cada territori ha de tendir a tindre el seu número de molins corresponent, el seu número de mini-hidràuliques corresponent, les seves petites centrals de biomassa corresponents en funció dels recursos que tinguin a l'abast. Això també comportarà, inevitablement, aquest apropament dels centres productors als centres consumidors. Guanyarem també en eficiència. Això no vol dir que després amb aquests excedents puguem revertir-los a la xarxa, però és una xarxa que, a l'estar molt interconnectada per distribució, podria anar a territoris propers, per tant, tampoc se perdria tant. Però si ja en primera instància aconseguim que cada territori s'autoabasteixi, doncs ja tenim, diguéssim, un guany en eficiència molt gran. A més, també el que s'ha de promoure, i així és el que marca, diguéssim, la ciència, podríem dir, i el que marquen aquestes polítiques europees, és que
tot aquest procés ha de ser liderat per la gent dels territoris, pels diferents agents econòmics que viuen i treballen en un territori, per les institucions locals, per la societat en general que viu en un territori, ja sigui urbà, ja sigui rural, però la gent que viu en aquests territoris, i això inevitablement comportarà també més beneficis, perquè sí que hi pot haver una inversió inicial, però a mig termini, en 5, 6, 7 anys, quan les inversions estan amortitzades, doncs ja tinc el 100% de tots aquests beneficis. Per tant, ara mateix les societats som dependents d'uns rebuts de la llum que nosaltres no tenim cap capacitat d'incidir en quant valdrà el quilowatt-hora del mes que ve o de l'any que ve. En canvi, amb autogenerar la nostra energia, diguéssim, podem arribar a deixar de pagar rebut de la llum perquè ens l'estirem generant a tot en altres. Després veurem alguns exemples d'això i fins i tot generar beneficis suplementaris per la venda d'aquest excedent. I en els casos, diguéssim, que aquest model, diguéssim, més descentralitzat no fos possible, o el govern de turno no hi volgués apostar fermament i volgués que fossin empreses les que fessin aquest model d'energies renovables, doncs que siguin, diguéssim, fruit de consensos amb els territoris, que els territoris poguessin decidir també si volen més o menys centrals d'un tipus o d'un altre, quines són les retribucions que haurien de tindre, etcètera. Al final, diguéssim, això ens porta a que si apostem per aquest model més distribuït, amb molts productors, amb centrals petites, amb aquest reequilibri de la producció-consum, anirem més amb la línia d'aquesta transició energètica ben feta. Si només desenvolupem renovables però continuem fent les grans empreses, les situen grans, aquestes centrals, i lluny dels llocs de consum, i són poques empreses, doncs al final sí, haurem fet la transició però només a mitges. Haurem canviat nuclears per molins, nuclears per solar o tèrmiques per solar, però continuaran manant-los de sempre, continuarem sent igual de vulnerables que sempre, i si no fem estalvi d'energia, si no som capaços nosaltres de generar la nostra energia, continuarem depenent del que passi en aquest mercat global, dels preus que marqui aquest mercat global, i nosaltres no tindrem pràcticament cap capacitat d'incidir, a banda de que tot aquest model, com hem vist, més intensiu de renovables, comporta una sèrie o pot comportar una sèrie de problemàtiques als territoris per massificació, perquè pot eliminar o dificultar el desenvolupament d'altres activitats econòmiques, etcètera. Amb aquesta, diguéssim, premissa del que hauria de ser una transició energètica ben feta, m'agradaria ensenyar-vos alguns exemples de què es pot fer a escala local per fer aquesta transició energètica ben feta. Per posar uns exemples d'entrada, anirem de més global a més local, si voleu. A Dinamarca, l'any 2000, de fet, són un dels pioners amb la transició energètica, tant amb la instal·lació de renovables, però amb la instal·lació de renovables, diguéssim, controlada per la ciutadania. A l'any 2000, el 85% de tota l'eòlica de Dinamarca era de particulars o de cooperatives eòliques. El 85%. L'any 2000. Després això, per macroeconomia, per globalització, per la pressió de les grans empreses, s'ha anat reduint aquest percentatge, però encara subjau a Dinamarca una matriu, podríem dir, molt important de generació eòlica d'origen, diguéssim, domèstic, d'origen territorial, en mans d'aquestes empreses, d'aquestes iniciatives, d'aquests particulars de cada un d'aquests territoris. A Alemanya, anem avançant una mica, l'any 2010, dels 53.000 megawatts d'energies renovables que hi havia, el 51% eren de propietat ciutadana. Dels 53.000 megawatts d'energies renovables, dels 27.000 d'eòlica, el 54% estava en mans de la ciutadania, en mans d'iniciatives locals, en mans d'ajuntaments, en mans d'empreses del territori, en mans de comunitats locals que s'ajuntaven per ficar X número de molins. A Alemanya, amb un 54% dels casos. També s'ha anat, diguéssim, disminuint aquest percentatge els últims anys, sobretot la Merkel, diguéssim, que amb un tarannà més liberal, més també d'afavorir a les grans empreses, han anat entrant les grans elèctriques també aquí, però tenien un model mix, diguéssim, 50 de les empreses, dels molins, i 50% dels molins de la gent, per entendre-nos. En el cas de casa nostra és 100% de les empreses, o 99,9%. En el cas de la fotovoltaica, a Alemanya encara era molt més exagerat. El 84%, 13.000 megawatts, i en tenien molts més megawatts
a l'any 2010 instal·lats, que l'objectiu de l'estat espanyol per a l'any 2020, en un país que Alemanya no té gaire sol, o no en té tant com té l'estat espanyol, doncs a l'any 2010 ja tenien 15.500 megawatts, que era més que l'objectiu que tenia l'estat espanyol per l'any 2020. Doncs d'aquests 15.000 megawatts n'hi havia 13.000 que estaven en mans de la ciutadania. Però és que, a més, la forma de col·locar-los no anaven a muntar hortes solars com ara volen fer les empreses, d'anar a ocupar terrenys agraris, etc. No. Aquest 84%, un 18% estava directament sobre cobertes dels edificis i un 66% formava part dels entorns urbans, dels entorns urbans d'una ciutat o d'un poble, que també és un entorn urbà, un poble. Me refereixo a que són instal·lacions solars que formen part d'aparcaments, de jardins, d'aquests espais, diguéssim, a vegades perimetrals entre el poble i el que continua, que els pobles més o menys encara està definit, que acaba el poble, comença el tros, però a les ciutats sempre hi ha uns quants metres de coses que no sabem què són, no són ni ciutat ni són tros, doncs aquests llocs, diguéssim, marginals dels sistemes urbans. Tot això és un 84%, i a part és de la gent, tot aquest model d'instal·lació de fotovoltaica. Un altre exemple, Dinamarca, concret. Samsø és una illa d'uns 4.500 habitants, està situat a l'est de Dinamarca, de la part continental de Dinamarca, per entendre-nos. S'ha acabat coneixent com la illa de les energies renovables i van començar un projecte l'any 97 per poder ser autosuficients amb energies renovables. Ells tenien un cable submarí per on arribava l'electricitat, com aquí ens arriba per les línies d'alta tensió o de mitja tensió o de baixa, doncs allà arribava per un cable submarí i a nivell d'electricitat i a nivell de calefacció utilitzaven gasoil per cremar-lo amb calderes, com també habitualment fa la gent per aquí. Per tant, eren recursos que no depenien d'ells i es trobaven també amb un increment dels preus d'aquests recursos. Fer la reflexió de dir, escolta, nosaltres aquí tenim vent, tenim biomassa, tenim sol, per què no podem desenvolupar un model autosuficient i 100% renovable? Doncs, es van posar, diguéssim, a treballar i pràcticament l'any 2005, amb 7 anys ja tenien tot el sistema ja muntat, van col·locar 11 aerogeneradors d'1 megawatt cada un, no són aquests trastos grans que col·loquen i que estem sovint acostumats a veure per les nostres terres, sinó que són d'1 megawatt, són aquests que es veuen aquí a la foto, que no són excessivament grans. Van col·locar 11, no els van col·locar tots junts a la part de la comarca que odiaven més, sinó que els van repartir per la illa. I van col·locar, a més, 4 centrals urbanes de biomassa, que bàsicament eren restos vegetals de gestió forestal, però sobretot de restos agrícoles, i juntament amb 2.500 metres quadrats de plaques solars s'escalfen el 100% de l'energia calorífica que necessiten. Per tant, en 6-7 anys van aconseguir passar d'un model absolutament dependent a un model 100% renovable fet per ells, per al seu servei, per a la seva demanda i per al seu benefici. Evidentment, la illa continua enganxada al continent a través d'aquest cable elèctric perquè el que estem parlant és que quan som autosuficients no vol dir desconnectar-nos de la xarxa, sinó actuar sota el paradigma de l'autosuficiència connectada. Intentar ser el màxim d'autosuficients possibles, però connectats amb la xarxa general, per la qual podem evacuar aquest excedent d'electricitat el dia que hi haurà poca gent al poble o s'irà de nit i no consumirem electricitat i farà vent, aquell dia aquesta electricitat la podrem, diguéssim, portar a la xarxa, però també hi haurà dies que tindrem una demanda alta, que no farà vent, no farà sol i no podrem abastir-nos d'electricitat, doncs necessitem que alguns veïns, a través d'aquest cable, ens puguin subministrar aquesta electricitat que ens fa falta. Per tant, el concepte d'autosuficiència connectada és el que està implementat a tot arreu, amb això de les smart grids, que s'anomena ara més modernament. Tota aquesta informació jo la vaig treure d'una entrevista que li van fer al responsable d'aquest projecte l'any 2009, una entrevista al País arran de la cimera del clima de Copenhague, que es va fer aquell any allà a Dinamarca, i entre les frases, la que em va agradar més va ser aquesta. Diu, a Dinamarca són molt conegudes les pataques de Samsø, és una illa patatera, es veu, Diu, però tenim un secret. Diu, exportem molta més electricitat que patates.
És a dir, ells han aconseguit passar d'un model 100% dependent, que no controlaven ni el preu, que no controlaven els recursos perquè no sabien si el tindrien o no, a passar a ser un model en el qual tenen tota aquesta demanda coberta i, a més, fan un excedent que l'exporten i estan generant un ingrés extra a la seva producció de patates i d'altres coses que facin, que significa també uns ingressos extra per a l'illa. I hi havia una frase al final, no? I em va semblar molt radical, però diguéssim també molt encertada a la vegada, no? Diu, vam canviar, diu, perquè eren verds? Diu, no. Diu, per idealisme? Diu, no. Diu, per política? Diu, no. Diu, ho vam fer pels diners. I dius, home, al final fer les coses només pels diners és fotut, no? Però, bueno, al final és un idioma universal aquest, no? I és una cosa que tothom entén. I és igual si ets de dretes, d'esquerres, ets blau, ets lila, ets groc, ets carabasses, igual. Cadascú té la ideologia que té, però el discurs i el tema dels diners és un tema que l'entenem tothom. I si tothom veiem que les factures de la llum ens van pujant, que no podem controlar això, que no tenim capacitat per decidir i al final, fent-ho d'una altra manera, no podem sortir beneficiats perquè deixarem de pagar, però és que fins i tot podem arribar a tindre uns ingressos per la producció d'energia, doncs jo crec que això és una cosa que ho entén tot, des del més de dretes fins al més d'esquerres. Per tant, aquesta gent, diguéssim, van arribar a aquesta reflexió per a aquesta qüestió. Un altre cas, que aquest a mi em sembla espectacular, el cas del municipi de Wilspolried, a Alemanya, al sud, a Baviera. Un municipi de 2.500 habitants que van començar un projecte l'any 99, de fet, va iniciar un particular, que es va muntar un molí i 4 plaques per la seva instal·lació agropecuària i a partir d'aquí el resto de gent el van anar copiant perquè van veure que allò li funcionava i al final ja l'Ajuntament va entrar i va coordinar, diguéssim, tot un projecte comunitari a nivell municipal pel qual, diguéssim, a l'any 2020, és a dir, aquest any que estem ara, per tant, en 20 anys, volien ser 100% renovables. Això era l'objectiu que ells van marcar l'any 99. Però el cert és que se van animant i al final van anar col·locant, i a dia d'avui, de fet ja tenen, de fet veurem, ja fa anys, 11 aerogeneradors instal·lats, igual que allà dalt a Dinamarca, uns 5.000 megawatts de solar fotovoltaica per a produir electricitat a través del sol, 2.100 metres quadrats de solar tèrmica per a escalfar aigua, 5 instal·lacions de biomassa, una petita central hidroelèctrica, a més utilitzen geotèrmica per escalfar també edificis, a part també, diguéssim, han dissenyat tot el que és els nous edificis fets ja amb construcció passiva, és a dir, amb poc consum d'energia, i tot això, diguéssim, gestionat per això que us diem, una smart grid, una xarxa intel·ligent que de tots, fixeu-s'hi, el que dèiem abans, tots els recursos renovables que tenen a l'abast no ho han apostat tots els ous al mateix cistell. Han posat 11 molins, unes quantes plaques solars, una miqueta de biomassa, una miqueta del que van tenint per allà, i tot això gestionat avui en dia ja no cal inventar res, vull dir, avui en dia ja està tot pensat per poder, quan un genera més, doncs l'altre potser no cal que generi tant, potser quan un no genera prou s'ha d'activar no sé quines altres centrals i tot això s'ajusta amb el consum de cada moment, etc. Està tot pensat i tot treballat. Bé, això que us dia, l'objectiu era instal·lar tot el que han instal·lat l'any 2020, però és que l'any 2011 ja estaven generant el 400% de l'energia que necessitaven. Actualment estan al 500%, és a dir, estan exportant a comunitats veïnes el 400% de l'electricitat que estan generant. A l'any 2011, quan estaven exportant el 300%, diguéssim, de tota l'energia que no utilitzaven, això els va significar uns ingressos al municipi de 4 milions d'euros. Jo no sé si coneixerem gaires municipis de 2.500 habitants que tinguin 4 milions d'euros de pressupost. Almenys tenen aquests ingressos per aquesta partida. Vull dir, si a part hi ha 4 indústries i hi ha 4 activitats econòmiques, la partida d'ingressos del pressupost municipal segurament serà molt més. Però només per aquest concepte ja rebien 4 milions d'euros d'ingressos. I això és una qüestió que la van fer en menys de 20 anys, la van fer en 10 anys. O sigui, l'any 2011 ja estaven generant 3 vegades més electricitat de la que realment, 4 vegades més, i n'exportaven 3 vegades més l'electricitat que necessitaven, generant uns ingressos per al municipi. Amb tot això han fet diferents edificis, han fet una escola nova, han fet gimnàs, han fet una sala comunitària, és a dir, tot això s'ha anat, reinvertint en nous projectes de renovables i una millora de la qualitat de vida de la gent, que és el que aspira un ajuntament i una comunitat local
possible. I anem a dos casos, i amb això acabaré, més nostrats. Diguéssim, clar, no tenen la potència d'aquests models que hem explicat europeus. Després, al final, també comentarem una miqueta el per què de tot plegat, suposo, però tenim casos que ja estan funcionant, com per exemple aquest de la Llacuna, a la comarca de l'Anoia, un municipi de 875 habitants, a la mida del meu poble, de Vandellòs, no arribem ni a aquests habitants ara mateix, a nivell de poble, i tenen un molí, que és aquest que veieu aquí a l'esquerra de la imatge, que està a l'entrada del poble, venint de Santa Maria de Miralles, a la comarca mateixa de l'Anoia. És un molí molt petitó, de 230 quilowatts, que és de l'Ajuntament. És un molí que és de l'Ajuntament i amb aquest molí el que fan és vendre l'energia a la xarxa. És una energia que es consumeix aquí a l'entorn, perquè va a la xarxa de distribució, per tant l'electricitat sempre es consumeix al lloc més proper on ha estat injectada. En aquest cas, que va amb una xarxa de distribució, una electricitat que majoritàriament la consumiran al poble o, com a molt, els 4 municipis de la vora, no anirà massa més lluny perquè no genera gaire aquest molí, però l'interessant és que amb el que ven l'Ajuntament, amb el que factura, li serveix, diguéssim, per pagar la factura municipal equival, més o menys, al que és la factura municipal d'electricitat. Clar, en un context en el qual aquestes factures, tant a nivell domèstic com d'empreses com institucional, cada vegada puja més, doncs que tu puguis alliberar una part del pressupost que cada vegada és més gran, perquè clar, si és més gran el que pagues, però també és més gran el que et facturen a tu. Per tant, diguéssim que des d'aquest punt de vista l'Ajuntament tant li fot si puja el rebut de la llum, almenys si ho pensem egoistament només com a institució, perquè voldrà dir que la llum també me l'estan pagant més cara. Per tant, al final acaben fent més o menys les paus. Hi ha anys que faran una mica més i anys que faran una mica menys, però poden, diguéssim, pagar amb aquest molí la factura de la llum municipal i alliberen aquella part del pressupost per destinar-ho a d'altres coses que segurament són més urgents que no pagar a Endesa o a l'empresa que tinguin contractada l'electricitat. Per tant, és un exemple que no sé per què no l'han impulsat més i n'han ficat un de més nou o n'han ficat un altre més, perquè realment, seguint aquest model d'Alemanya, de Wilspolried, o el model de Dinamarca, de la illa de Samso, és un model que, ostres, si funciona i realment és una cosa que ens ho creiem, perquè no ho anem multiplicant i l'anem replicant, i fer un model com aquest més europeu. Aquí trobaríem diferents factors que podrien explicar perquè això no ha tirat més endavant. Primer potser és la consciència ciutadana, de no ser prou conscients que realment podem canviar les coses. Segona, perquè aquí van arribar una miqueta de casualitat, perquè era un molí que primer era hidràulic, era per bombar aigua. Aquí davall hi ha l'aqüífer d'on treuen l'aigua del poble i van veure que allò no els funcionava bé i van dir, mira, ho fiquem de llum i amb això pagarem, amb el que facturarem pagarem el rebut de la llum del poble, del pou i de tot el que gastem de llum. I amb això es van quedar, però jo crec que és un model que s'ha d'explicar més i que s'hauria de modernitzar més i ampliar més. I tenim també un altre exemple més proper, a Cabassers, al Priorat, que és una cooperativa de 9 pagesos que l'any 2007 van crear aquesta iniciativa col·locant 14 plaques fotovoltaiques al costat d'una granja, allò que dèiem, en un terreny ja més o menys transformat, no ocupant hectàrees de conreu, sinó en un lloc ja, diguéssim, que té altres usos a la vegada. No arriba als 100 quilowatts, 0,1 megawatt de potència instal·lada. Van fer una inversió de 900.000 euros, un 30% ho van pagar ells directament, un 70% els hi va donar el crèdit l'Institut Català de Finances. Ells calculaven inicialment que en 7-10 anys ho tindrien amortitzat. Van passar tot l'impost al sol, les retallades que hi va haver, les renovables, impostos nous que va significar el govern del PP. I aquesta última etapa sembla que ja han tornat a veure la llum i ja, diguéssim, estan cobrint ja tota la inversió. Ens ha costat una mica més per tot aquest enrenou que hi va haver, diguéssim, una mica legislatiu, que ha comportat sancions a nivell europeu per aquests canvis, diguéssim, legislatius que va fer el PP, etcètera. Ells cada any, més o menys, per el que facturen anualment, són aquests aproximadament 85.000 euros a l'any.
Les despeses de manteniment són relativament petites, són 5.000 euros a l'any. La quota que tornaven de crèdit a l'Institut Català de Finances era de 63.000 euros a l'any. El saldo que els quedava durant els anys, diguéssim, normals, excepte els anys aquests de l'impost al sol, etc., doncs eren d'uns 17.000 euros a l'any, que això són aquests 1.900 euros per pagès any. Mentre s'amortitza la planta, els càlculs que feien, i segurament puguin acabar sent més, és que un cop amortitzat això significarà, o significa ja, i clar, això també depèn del preu de la llum, però com que cada vegada és més alt, segurament seran més d'aquests 9.000 euros any per pagès, no? Els que veieu la foto tampoc és que en aquella època fossin excessivament joves, vull dir, tots ja estàvem pensant una mica de dir, clar, jo m'aniré cap a la jubilació, doncs home, que pugui tindre un petit complement a l'any per aquesta inversió que faré ara, doncs és una bona manera també d'invertir si tens uns estalvis per a futur, no? I, a més, estaven en tramitació d'un aerogenerador. O sigui, ells sí que es van creure aquest model de dir, comencem amb això, si veiem que la cosa va bé, anem ampliant-ho, amb la idea que pugui entrar també més gent del poble. De fet, amb aquesta instal·lació estan generant el 100% de la llum que gasta Cabassers, i més i tot segurament, doncs anem a fer que pugui entrar cada vegada més gent en aquest projecte. Jo us volia explicar aquests 4 perquè em semblen interessants. Clar, evidentment, si parlem dels europeus, són models molt més potents perquè tenen també darrere unes polítiques públiques molt més fortes en aquest sentit, però que aquestes polítiques públiques fortes no deixen de ser una expressió, diguéssim, de l'actitud política que té la gent a nivell ciutadà. I si la gent reclama una cosa i ho reclama molta gent, doncs el normal és que els que governen a cada moment acabin impulsant allò. Després hi haurà matisos, el que diem, la Merkel potser, diguéssim, ha picat més l'ullet a les empreses. Quan hi havia l'SPD i els Verds al govern, doncs potser van afavorir més aquest model descentralitzat. Però la Merkel no s'ha carregat aquest model descentralitzat, ni a Dinamarca amb els diferents governs que han tingut s'han carregat aquest model més distribuït i possibilitar que siguin els territoris els que implantin les seues pròpies energies. Vull dir amb això que és evident que les regles del joc no són les mateixes, però també és evident que a dia d'avui les condicions per poder fer aquesta transició energètica utilitzant renovables a escala local són molt més interessants que no fa 5, 6, 7, 8 anys. Primer, perquè els preus de la tecnologia han baixat molt i dos, perquè diguéssim les condicions normatives actualment són molt favorables a poder fer aquest tipus d'iniciatives i, a més, dubto que cap govern més tingui la tentació de recular perquè això, ja dic, va costar molts milions d'euros de multa a nivell europeu perquè tot això que va fer el PP va ser demandat per diferents inversors, per diferents iniciatives que havien fet solar i tot aquest canvi normatiu el van portar a Europa i va acabar, diguéssim, condenant a l'estat espanyol per aquestes males praxis, podríem dir. A part que totes les polítiques europees ara estan alineades amb aquesta transició energètica i, per tant, ja diem, serà molt difícil, clar, en aquesta vida no hi ha res segura, però serà molt difícil que cap govern, sigui del color que sigui, canviï aquestes regles del joc. Per tant, ara mateix és molt interessant, a nivell domèstic ja és absolutament fàcil, interessant i beneficiós. Ja ha ficat unes plaques solars perquè en molts pocs anys ho tens amortitzat. Ara ja han arreglat el tema de sortir del comptador, que fa uns anys no estava regulat. Ara ja et fan la bonificació de tant injectes, tant te resto del teu consum i només acabaries pagant, diguéssim, el millor dels casos, els mínims de potència contractada. Per tant, ja és molt interessant, diguéssim, a nivell domèstic, però és que això extrapolat a un nivell comunitari, a un nivell d'un ajuntament, d'una empresa, ja és interessant i ja funciona. Només fa falta que, diguéssim, us ho acabem de creure i també, diguéssim, que les lleis, les normatives, acabin d'ajudar més amb aquest model més descentralitzat i no tant un model de renovables més centralitzat en mans de poques empreses, que és el que tenim a dia d'avui. I acabo amb aquesta frase del Jim Hansen, que és un senyor que treballava a l'Institut Goddard, que treballa per la NASA als Estats Units, i en una entrevista que li van fer a La Vanguardia venia a dir això, diu, clar, tenim un repte global molt important, això ja ho dia l'any 2006, que és el canvi climàtic, i que aquí hi ha gent que diu que no hi poden fer res, que tot això serà un drama,
i que serà impossible canviar els hàbits de consum, l'esquema, diguéssim, de fer funcionar tota l'energia i que això no es podrà canviar. I ell venia a dir, diu, el canvi, i ho tinc subratllat aquí en negreta, diu, és possible sempre i quan hi hagi voluntat política per fer-ho, diu, sobretot, i això jo penso que per l'estat espanyol i per Catalunya funciona molt així, sobretot en un context polític molt dominat per governs habituats a la concessió de subsidis a determinats grups empresarials. Per tant, clar, aquí el que sobretot hem de fer primer de tot és expressar aquesta voluntat política. És el que us deia d'Alemanya. Quan diem que Alemanya té unes lleis fantàstiques que els permeten fer més aquest model descentralitzat, o a Dinamarca. És perquè tenen governs que els ha sortit així. Home, a vegades sí. A vegades, en el cas d'Alemanya, no hem d'oblidar que hi va haver un ministre de l'SPD, de l'equivalent del PSOE, diguéssim, espanyol d'allà, que era el Hermann Scher, que gairebé ell sol va impulsar aquesta transició energètica institucionalment. Però també és evident que darrere hi havia una voluntat política ciutadana d'avançar cap a aquest model. Per tant, al final, les polítiques públiques acaben responent amb allò que la gent vol. Això és la teoria, però si som molts i avancem cap a un lloc, doncs és la pràctica també. I aquest és una mica el camí, és anar empenyent tots, no només a nivell de la reivindicació, de l'exigència d'anar a votar, per exemple, sinó també impulsant i expressant aquesta voluntat política des del nostre dia a dia, començant per canviar de comercialitzadora, per com a mínim el marge de benefici que es queda a la comercialitzadora no se'l quedin les grans i se'l quedi una més petita, per d'alguna manera, però també ficant-nos plaques a les cases i impulsant o treballant o participant o animant a implantar renovables a escala local, a escala municipal, a través d'aquests projectes comunitaris. I jo penso que això és una cosa que la començarem a veure els propers anys, perquè ja hi comença a haver moltes iniciatives d'aquest tipus. De moment potser s'estan treballant, diguéssim, molt en petit comitè o no se n'està, diguéssim, donant molta publicitat, però jo penso que anirem avançant cap a aquest model on començarem a veure moltes iniciatives d'aquest tipus que van sorgint per diferents llocs. I, de fet, recordo ara em ve al cap una notícia de farà un parell d'anys que aquí a la Sénia, al riu Sénia, s'havia fet una proposta, no sé com està a dia d'avui, vaig veure la notícia, per reaprofitar algun salt d'aigua per produir electricitat i que això fos participat, em sembla que era per la mateixa comunitat de regants. No sé si algú de vosaltres ho sap i sap com està aquest tema, doncs m'ha semblat un tema molt interessant i que anirem a la línia aquesta de tornar a aprofitar tot allò que tenim a la nostra vora i que ho fem la gent d'aquests territoris, un, per injectar la llum als nostres entorns i dos, perquè si això genera un benefici, l'objectiu primer ha de ser deixar de pagar rebut de la llum, però és que si en podem fer més, doncs la podem vendre i podem fer un ingrés extraordinari que pot complementar les rendes dels diferents municipis. Jo ho deixo aquí, no sé si m'he extès poc o molt, però entre els problemes tècnics i tot això i l'arrencada, que no havia enxufat el micro, que m'ha caigut el Teams, etc., potser hauré fet una horeta o així. I per tant, doncs, si teniu alguna cosa a comentar, jo deixo de compartir pantalla. Sí, molt bé, gràcies, moltes gràcies. Sergi, moltes gràcies. Crec que em sento, tinc el micro activat. Me sentiu? Sí. Sí, te sentis bé. Molt bé, molt bé. Bé, doncs no res, moltes gràcies per la teva intervenció. L'estructura de la xerrada i els continguts que ens has anat explicant, la veritat és que són interessantíssims i necessaris. Jo m'anava anotant conceptes clau interessants, però abans que res volia convidar els participants si tenien alguna aportació. Volia comentar-te, Javi Martínez te fa una pregunta al principi de la teua intervenció, si Fukushima va implicar cap canvi, si tu tens constància de que algun país ha canviat el model nuclear a partir de l'accident. Home, a veure, el tema nuclear ja estava molt tocat d'abans de Fukushima. És a dir, el món occidental
De fet, al món ja s'estan tancant des de fa molts anys moltes més centrals que no se n'obrin de noves. De fet, l'únic país que estava construint d'una manera més o menys significativa era la Xina i fora d'aquí ja no n'estava fent ningú més. A l'estat espanyol, des de l'any 88, que es va posar en marxa la Vandellòs 2 i Trillo, ja no se n'ha fet cap més. A França, que és la primera potència mundial d'energia atòmica, té 56 o 58 reactors i no té previst d'instal·lar cap més enllà d'una demo que té d'un projecte experimental d'un reactor de quarta generació, però que està allà, que fa molts anys que estan investigant. Vull dir que l'energia nuclear ja estava tocada de fer molts anys. Fukushima, diguéssim, el que va fer és accelerar les polítiques de tancament. Per exemple, Alemanya, arran de Fukushima, la Merkel volia, de fet, allargar la vida de les nuclears, havia anunciat que ho faria, va passar a Fukushima, va dir que no, que continuaria allargant la vida de les nuclears i llavors va perdre les eleccions, em sembla que va ser a Baden-Württemberg o no sé quin estat, que no l'havia perdut mai. Des de la Segona Guerra Mundial sempre havia guanyat la CDU per majoria absoluta i va perdre les eleccions per una campanya, diguéssim, molt forta de l'SPD i dels Verds amb el tema de l'energia nuclear. I això li va fer perdre la campanya electoral allà i se'n va donar compte que si no rectificava continuaria perdent molts lands i perdria segurament les següents eleccions generals d'allà. Llavors, el que va fer és mantenir el programa de tancament que ja estava aprovat d'anterior, que a l'any 2020 i pico, vull dir, no estem massa lluny que Alemanya hagi tancat totes les nuclears. El Japó, arran d'aquell accident, va ordenar tancar unes quantes més, perquè les que eren de la mateixa tecnologia o estaven a llocs sensibles o ja eren velles, també les va accelerar. De fet, estem en aquest escenari que, com a mínim, el que faran els estats és aguantar les que tinguin els anys que els hi queden de vida, però que no se'n faran més, però ja no és de Fukushima, ja dic, era de molt més abans, no? Sí, és evident. I és evident també el que has dit durant l'exposició i ara també ho comentes, de que aquesta idea de que no es pot fer res, de conformisme, és molt dolenta perquè llavors els estats se n'aprofiten i les grans corporacions encara més. Hi ha una altra pregunta, també de Xavi, que pregunta si l'autosuficiència energètica plena va lligada només a municipis molt petits i també lligat a això, quina és l'extensió d'aquestes iniciatives puntuals que ens comentaves aquí a Catalunya, per exemple? Bé, hem comentat que si agafem el model de Dinamarca o d'Alemanya de fa 10 o 20 anys, doncs la participació ciutadana dins de tot el desplegament de les noves renovables era molt gran, era molt important, no? El 50% en el cas d'Alemanya, a Dinamarca l'any 2000 era un 80%, que controlava la gent d'aquestes noves renovables. A veure, és evident que a nivell rural, podríem dir, de pobles, hauria de ser més fàcil impulsar aquest tipus d'iniciatives per un tema simplement de veïnatge, de comunitat, no? Però, bueno, tampoc posaria la mà al foc, perquè als pobles també hi ha moltes enveges, hi ha moltes tensions, no tot el poble és idíl·lic, que tots anem a una. Som una tribu, sí, però, bueno, som una miqueta especials, també. Però, a priori, diríem que sí, que potser segurament a nivell d'un poble, primer perquè no tens tant consum, no? I segurament amb poca cosa et pots autobastir el 100% i fent més del compte. Seria més fàcil fer aquesta transició, però això no vol dir que a les ciutats no es pugui fer. De fet, hi ha un estudi de l'ICAEN, de l'Institut Català de l'Energia, que diu que cobrint totes les taulades útils de Catalunya, per tant, no les que estan orientades a nord o les que potser tenen algun altre tipus de problemàtica tècnica, se podria arribar a abastir el 50% de l'electricitat de Catalunya. Si cobrim el 100% de les taulades útils amb plaques solars, podríem tindre el 50%. És brutal, és el mateix que estan fent les nuclears actualment. Per tant, com que la major part d'hectàrees construïdes estan a les ciutats, doncs hem de suposar que serien aquests sistemes urbans els que aportarien més pes amb aquest 50% de l'energia elèctrica.
Si a més això ho fessin com a Alemanya, que dins dels sistemes urbans està integrada a les teulades, als parcs, als aparcaments, etc. Imaginem les hectàrees i hectàrees de polígons, d'aparcaments, de llocs periurbans, les ciutats que existeixen, que es podrien aprofitar per ficar plaques solars i contribuir, possiblement no al 100%, perquè al final, la ciutat, els sistemes urbans consumeixen molt, no? Però és que, si mirem històricament, les ciutats quasi mai s'han autoabastit d'energia, no d'energia ni de res. Vull dir, sempre han depengut poc o molt d'aquests mercats, però de proximitat. Per exemple, jo sempre explico, mon iaio era bosquerol i es dedicava a tallar pins i hi havia una activitat forestal molt important al meu municipi, que hi van Vandellòs, i es feia molt carbó vegetal, de les alzines, dels pins, es feia carbó, sobretot d'alzina. I aquest carbó, evidentment, no el consumíem aquí al poble. Una part sí, però el resto es dedicava a vendre a Tarragona, a Reus, on hi havia la demanda. És això el que hem de parlar. És a dir, més que parlar de sistemes urbans rurals, hem de parlar de sistemes territorials. I si el sistema territorial del Montsià hi ha una capital molt gran, doncs la capital molt gran, o més o menys gran, doncs difícilment se podrà autoabastir 100%. O sí, no ho sé, igual sí. Si pensem en l'àmbit del camp, doncs, tenim un Reus i un Tarragona que consumeixen molta electricitat. És bastant difícil que puguin abastir-lo 100%, però sí que es poden, millor, abastir d'un percentatge molt important. A Reus hi bufa relativament vent, és una ciutat coneguda perquè bufa vent. No hi ha cap molí a Reus, potser en podríem ficar uns quants, i no sé, vull dir que no és un tema de tamanys, sinó és més de cada unitat, d'un poble, d'una ciutat, sinó pensar més en una escala més territorial i veure com, dins d'aquesta escala territorial, quines ofertes i quines demandes podem cobrir. Vull dir, perquè si saltem molt aquesta escala, al final també pervertim el sistema de la transició, perquè al final també s'hem de portar la llum de no sé on, perquè en fem molta, a no sé on més. Potser no cal tampoc, però tota la que fem a Terres de l'Ebre, si es pot baixar a Castelló, pujar a Tarragona, pujar a Lleida, és un àmbit, 100 quilòmetres, 50, estaríem en aquest àmbit, dius, aquí pot ser raonable pensar-ho amb aquesta escala i dins d'aquí, quins sistemes urbans tenim aquests? Quan se poden autoabastir ells? Un 25? Doncs vol dir que necessitaran un 75%. Ostres, lo podem abastir aquests territoris que estem a la vora a través d'aquests projectes, com hem dit, distribuïts? Sí, és fantàstic. Llavors, el model s'ha de pensar primer en model de país, de cap on volem anar, i després com tècnicament l'anem desenvolupant. Sí, evidentment. I el concepte que comentes de sobirania, molt important en molts aspectes, en sobirania energètica, sobirania alimentària, en gestió de recursos i de serveis. I en això crec que els pobles hem d'agafar molta consciència, els nuclis petits. Molt bé, no hi havia més intervencions. Ens preguntaven si la conversa estaria disponible a internet. Us hem comentat que sí, que ho penjarem al canal de YouTube del Campus Extens. I llavors, si a cas, jo només acabar en aquesta idea que tu comentaves de que la uniformització i la dependència només porten vulnerabilitat i que davant d'això la gent hem de respondre. Moltes gràcies per la teua participació i esperem que sí, que poguéssim fer una trobada presencial. Sí, ja ho he dit al començament, estic a disposició per si més endavant se pot fer i ho veieu interessant, la podem repetir físicament. Segur que a partir d'esta xerrada hi haurà gent que hi podrà entrar. A vegades entre setmana és difícil, que hi ha gent que els resulta més complicat per qüestions laborals o familiars, però segur que tan pront hi puguem tornarem a emplaçar-te. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Per reveure. Gràcies a tothom per participar i fins una altra. Gràcies. Molt bé, gràcies. Adéu. Adéu.